Bona Xamscat, ens veiem en un nou vídeo a Hillsling Racing 2 en un nou event. En aquest cop un event d'ous. A veure, ingressarem i a veure què hem de fer aquesta vegada en aquest event. El camí de les cabanes. A veure, començarem i esbrinarem a veure què és el que hem de fer. A veure, està pensant això, està rumiant. A veure, rumia, a veure què hem de fer. Ara, després de rumiar-s'ho, començarem a córrer i esbrinarem a veure què hem de fer en aquest nou event d'ous, de molts ous. Ah, ja veig un carro darrere. Pel que veig sembla que hem de portar els ous a... Bé, els que quedin, perquè estic perdent ja quasi tots els ous. Queden 4 ous. Ja no queda cap ou. I a veure al final què hem de fer. Sembla que... No sé si és qui porti més ous, si és per temps. Sanció per temps, ens han reduït. Va, és per temps. Un ou? Ha arribat un ou. Molt bé. Sembla que va per temps. Aleshores, depèn dels ous que arribin, fan una penalització o no fan penalització. A veure, intentarem arribar amb més ous impossible. Més possibles, a veure, de moment 11 ous, 8 ous, a veure, vinga va, sisplau, no es perdin els ous, 5 ous. Aquesta mainada, pobrets, quedaran sense ous de Pasqua perquè ens estem perdent tot. No, ah, 2 ous, queden dos, que no es perdin aquests dos, i arriben un segon de sanció per temps. 2 ous hem portat. Això va per temps. Temps de l'entrega 27 segons. Continuem. Va. Ara anirem més ràpid. I a veure... El de la moto aquest quedarà... No sé si arribarà, però... A veure, intentem arribar al màxim 2. A veure, per temps. Va, vinga, va. Portem 11 ous. Aquí ens perdem tots els ous. Molt bé, 10 ous, 10, de moment portem 10, i arribem, i amb 10 ous ens han sancionat 5. Ah, val, no, sanció vol dir que ens donen temps, val, millor, ens resta 5 segons, val, ara ho entenc, menys vol dir que ens resten temps, vol dir 17 segons, com més ous arribis, te fan restar el temps i així... Perfecte, va, vinga, nois, queden 27 segons, 26 segons. Hem d'arribar al final, a veure si podem arribar amb tots els ous. No, impossible. Ara ja en tenim 11 ous només. A veure quants ous arribaran a destí, quants nens faran feliços. Ous de Pasqua. Arriba el auto de rally amb els ous de Pasqua en 5 segons. 4, 3, 2, 1... I ens hem quedat a la meta, a la porta de la meta. Però entra fora de temps. Sessió finalitzada. I hem quedat a posició 55. Sempre enhorabona als guanyadors, a la trista de la bufanda, a l'esquelet amb banyes i a l'astronauta. Enhorabona. Encara que el guanyador estigui molt trist, molt rar, però bé. Cadascú té la seva vida personal. Farem un altre a l'abisme. I vinga, va, continuem. Xamscat, continuem. I garatge. Canviarem de cotxe. I passarem a... Portarem el hot rod. A veure el hot rod, quants ous arriben al final. Vinga, va, hot rod, tu pots. Vinga, va, màxim d'ous possible. Vinga, va, va massa ràpid, només portem ja 0 ous, ja t'has... Hola, ja no queda cap, vinga, va, arriba. 18 segons. Canviarem l'auto de rally, a veure si amb l'auto de rally aquest cop podem portar més ous a destí, perquè amb el hot rod, pobres nois, pobres nens i pobres nenes ens queda sense ous a Pasqua. Que farem sense ous de Pasqua molt malament.
Vinga, va, auto de rally, que això sí que pots portar més ous. Faràs feliços als nens i a les nenes. Amb els ous de xocolata. Que bons. Xocolata amb llet, xocolata blanca, xocolata negra. Molt bé. 14 ous. Hi ha xocolata rosa. Hi ha molts tipus de xocolata. Digueu-me als comentaris quina xocolata us agrada més. La blanca, xocolata amb llet, xocolata negra, xocolata rosa, xocolata groga, xocolata de 1000 colors. A veure quina us agrada més. Deixeu-me al comentari, sisplau. I vinga, va, continuem aquí. Aquest ja portem 14 ous. 14 ous, vinga, va, ràpid. I... una mica més lents. Garatge, si tenim temps i podem canviar un altre. Agafarem. Supermoto, ens queda ja minut, supermoto, vinga, va, supermoto. Va, tu pots, supermoto. Ala, acaba de perdre tots els ous amb un salt. Això ha sigut super mega salt, pèrdua d'ous amb un salt. Un ou que quedava i l'acaba de perdre. Hòstia, havia recuperat un ou, es veu? Normal, perdent tots els ous, no pot dir res. Va, vinga, 40 segons i una oportunitat més per la supermoto. Vinga, va, que arriba aquí el que porta els ous de Pasqua. Qui serà els ous de Pasqua? Vinga, va, va, vinga, un ou. Hem perdut l'ou, ens hem quedat sense ous. Aquí estan els ous de terra, xafats. Ara, trituradets, ben trituradets. La supermoto acaba de triturar tots els ous de Pasqua. S'han quedat sense ous de Pasqua. Molt malament. I ara, amb 10 segons, poca cosa farem, però bé, intentem-ho, a veure on arribem. Vinga, va, pobres nens que s'han quedat sense ous de Pasqua, ara que he eliminat. Bé, nois, fins aquí el nou event dels ous, d'arribar a la meta amb el màxim d'ous possibles. Enhorabona als guanyadors, els 3 guanyadors, i ens veiem a la propera Xamscat. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, un gran like d'agrair i subscriviu-vos al meu canal. Molt bé, adeu Xamscat!